Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió, en un cap de setmana amb molt poca activitat esportiva a la comarca i als clubs de la comarca. Recordem que la Unió Esportiva Olot descansava aquesta jornada, però tot i així avui tenim moltes coses per explicar-vos. Cap de setmana tranquil pel que fa a l'activitat esportiva. Sense partit de la Unió Esportiva Olot, només el masculí del vòlei Olot ha jugat aquest cap de setmana. Avui ens fixarem amb els aficionats del Mur, uns fidels incondicionals de la Unió Esportiva Olot que no es perden cap partit del seu equip. També parlarem amb dos clubs de quarta catalana perquè ens expliquin com els hi està afectant la pandèmia. I a l'espai de l'entrevista avui parlarem amb la gent del Club Pedal Maià, que han adaptat la Montcal Bike i la Montcal Run. Comencem la banqueta. Com dèiem, aquest cap de setmana ha descansat la Unió Esportiva Olot. Tots els equips tenen una jornada de descans en cada una de les voltes i aquest cop li tocava a la Unió Esportiva Olot, que li ha anat bé, i és que tenia molts i molts lesionats. En les darreres hores, però, el club ha informat que la lesió que es va fer José Antonio Soler en aquestes imatges que veuen en el partit contra el Barça B es tracta d'un trencament muscular a l'isquiotibial, fet que l'obligarà a estar algunes setmanes de baixa, una baixa important per Raúl Garrido, tot i que s'espera que durant aquesta setmana, com dèiem, vagi recuperant algun dels 5 lesionats. Aquí tenim els resultats d'aquesta jornada. A la segona divisió B, aquest Badalona 0, Espanyol B 1, aquest sorprenent Nàstic 5, l'Hospitalet 0, es va ajornar el partit entre el Prat i l'Andorra, Barça B 2, Lleida 1 i Cornellà 0, Llagostera 0. A la classificació, cada vegada una mica més real, en aquest Nàstic de Tarragona que va primer amb 11 punts i un partit menys, igual que el Cornellà, tercer és l'Hospitalet, el segon rival de la Unió Esportiva Olot, amb 10 punts i, com veuen, molt apretat. Aquesta jornada ha apretat encara més la classificació, un Olot que torna a anar a l'última posició amb 5 punts, però ben a prop dels 4 equips que té per damunt. I avui és un bon dia per fixar-nos en els aficionats incondicionals de la Unió Esportiva Olot que no es perden cap partit a casa. Els vam entrevistar l'altre dia, són els coneguts aficionats del Mur, i abans d'aquest partit entre el Barça B i la Unió Esportiva Olot de l'altre dia els vam poder entrevistar. El fet d'haver de jugar sense públic no ha impedit a la Unió Esportiva Olot tenir a cada partit a casa aficionats que els segueixen. Des de fa unes setmanes, un bon nombre de seguidors s'apleguen al mur situat al lateral de l'estadi municipal, enfilats amb cadires i escales per tal d'animar el seu equip. En el darrer partit se n'hi van aplegar fins a una desena, com en Bruce, que els hi és difícil encara fer-se la idea que no poden entrar a veure el seu equip. Molt perquè ens sentim molt a prop dels jugadors i a dintre som el jugador número 12. Aquí doncs ens haurem d'en sortir com podem, però farem el que podrem i donar-los suport. I crec que quan les coses no van tan bé com han d'anar és quan s'ha de demostrar que estimes de debò aquest club, donant-los suport com més a prop millor. No és el mateix, però bueno, ja ens n'hem fet la idea. El que tenim ganes és de poder estar dintre de la nostra zona i poder-los donar suport i és que et sents més viu quan estàs a dintre de l'estadi, però bueno. En el cas concret d'en Bruce, aquesta no és la primera vegada que ha de veure el seu equip des de la distància. Fa algunes dècades també havia hagut d'animar des de la llunyania per altres motius. Jo me'n recordo que el pare m'agafava i em fotia aquí a sobre, però clar, veia un pam, bueno,
revivim vells temps. Els havia vist des del turó, també, me'n recordo, perquè a vegades arribàvem tard al camp, a l'estadi, són de pagès, havien de munyir, i al camp abans hi havia moltíssima gent, era ple de gom a gom, i doncs mira, o ben filat aquí sobre, quan no s'hi podia accedir de tanta gent que hi havia, o des del turó d'aquí al dalt del sol. En el darrer partit del seu equip van poder celebrar, per fi, la primera victòria de la temporada. I tot i que el reconeixement que tenen aquests aficionats cap a l'equip és molt gran, els mateixos jugadors i cos tècnic agraeixen també, des de l'interior de l'estadi, que s'apropin i els animin. I el mateix Raúl Garrido agraeix en roda de premsa sí i roda de premsa també que tinguin aquest acte de valentia. Hi ha laborable a les 4:30 de la tarda, hi havia gent animant-nos i sentint-lo com ho sentien. És que jo només tinc paraules d'agraïment. M'agradaria donar-les una abraçada a cadascú d'ells i un petó, no? O sigui, ara el cap i veure 20 persones al mur ajudant-nos, sincerament, per mi és per agrair i no sé quan podran tornar, però espero que li puguem donar alegries. És un orgull, no?, que hi hagi gent que senti el nostre equip així, d'aquesta manera. Mentrestant, però, tots esperant que imatges com aquestes es puguin repetir el més aviat possible. I no deixem el futbol, parlem ara dels clubs més petits de la comarca. Aquests dies hem anat a buscar alguns exemples d'equips petits, de com estan vivint aquesta pandèmia, i aquests dels exemples els hem trobat en La Canya i la Unió Esportiva Castellfollit, que veuen que si aquestes mesures Covid s'allarguen molt, poden posar en perill els seus projectes. Poc s'ha parlat durant la pandèmia dels clubs esportius més petits. En futbol, a categories com a quarta catalana n'està plegat. Dos exemples són l'agrupació esportiva La Canya, amb encara no un centenar i mig de jugadors, i la Unió Esportiva Castellfollit, que compta amb 4 equips i una 50ena de futbolistes. Equips que ja de per si els hi costa tirar endavant, però que amb les competicions aturades i les mesures Covid que se'ls hi han imposat en els darrers mesos, se'ls fa més feixuc poder tirar endavant econòmicament. En el cas del Castellfollit i La Canya, més, han pensat en els seus jugadors, cobrant-los i menys quota, però en canvi no es senten escoltats i des de fa ja temps són ells qui demanen a les institucions que els ajudin a mantenir les seves estructures. En un moment nosaltres, com que ja teníem, ens havíem guardat alguna cosa, ja hem pogut començar la temporada, però clar, tot de mica en mica es va acabant. I si no entren diners ni gent que col·laborin, no podrem pas tirar endavant això. Hi ha molt de manteniment. Ens han fet pagar, hem pagat les fitxes, s'han pagat totes les mútues, i esclar, a la gent tampoc no els hi podem pas cobrar tot. El bar no està obert, no entren quotes, ara potser ens prohibeixen fer les quines, perquè nosaltres amb les quines i guanyàvem, ens arreglava molt la temporada. I esclar, si també això no ens ho tallen, no sé com acabarem. El tema econòmic és un tema complicat, degut a que bueno, no competim, no podem fer pràcticament cap ingrés i esperem doncs, que el més aviat que puguem tornar a la competició i així poder tenir algun ingrés. Bé, nosaltres el tema quotes de futbol base el que hem fet és passar les quotes, però només cobrant el 50% de la quota i que quan es tornin a reprendre les competicions cobrarem el 50% restant. I temes socis, per exemple, de fet encara no hem tirat endavant el pagament d'aquest any. Això és un problema molt greu per nosaltres econòmicament perquè no tenim, és a dir, tenim molt pocs ingressos. Des de fa uns dies han pogut tornar als entrenaments, però tothom qui està ficat o segueix aquestes categories sap que l'ànima de projectes com el de La Canya i el Castellfollit estan cada dissabte i cada diumenge a ser present als partits. I ja no només pensant, per exemple, en un bar, sinó en el caliu i el fet de jugar i animar, dues coses que actualment no es poden dur a terme. Nosaltres, els clubs petits, depenem de que els jugadors vingui, que la gent vingui aquí a jugar, perquè estem, si no, estem desassociats. Si no tenim aquí gent que vingui a jugar, doncs no, això no es podrà tirar endavant si això s'allarga molt. Des dels clubs també recriminen el fet que des de les institucions no s'han donat missatges clars, complicant d'aquesta manera les coses i generant encara més incertesa de la que hi ha. Que hi ha una mica d'incoherència amb el que diu les autoritats sanitàries, amb el que diu després el govern i el que diu després la federació i el que diu... Bueno, hi ha molta gent que parla, però crec que entre ells tampoc diuen el mateix, no parlen el mateix idioma. I clar, els que estem escoltant
no sabem on hem d'anar. Si ens diguessin, heu de fer això, per això, doncs tothom faria. Crec que són ells que han de dir als clubs el que han de fer. I la veritat és que la informació és molt a comptagotes i molt espesa. Tot i que queda lluny encara, els clubs ja pensen en la tornada de les competicions. En el cas de la quarta catalana, un mar de dubtes ara mateix. A banda de saber com es reestructuraran les lligues, els clubs estan per veure si els aficionats podran assistir als camps. Al final és el que dona ingressos al club i sense públic crec que no és que no siguis el mateix, sinó que el club al final no podria subsistir per pagaments d'àrbits i no sé, al final la fitxa se la paga cada jugador i aquí en el Castellfollit pues, es mira de tornar la fitxa al final d'any, que aquest any crec que serà bastant complicat. En el futbol, però, com en molts altres àmbits de la societat, aquesta pandèmia ha ajudat a valorar molt més allò que fa uns mesos fèiem com si res. Ara disfrutar-ho més. Saps que poder demà ja no ho podràs fer, doncs disfrutar-ho al màxim quan ho estiguis fent. Perquè se'n facin una idea, en el cas concret de l'agrupació esportiva La Canya, mantenir el seu projecte costa al voltant d'uns 40.000 euros per temporada, mentre que el del Castellfollit costa uns 25.000 euros. Enguany no es podrà dur a terme de manera normal proves com la Montcal Bike o la Montcal Run, però sí que hi ha entitats, com per exemple el grup Pedal Maià, que ho ha fet possible o que ho farà possible d'alguna manera o altra. Avui, per venir-nos a parlar d'això, hem convidat a l'Ignasi Portella. Ignasi, benvingut. Hola. Primer de tot, clar, proves totalment adaptades, però diguéssim que no renuncieu almenys a poder fer alguna cosa. No, clar, nosaltres ens sabia molt de greu perdre les edicions de, tant de córrer com de bicis. El passat 22 de novembre havíem d'haver fet la Montcal Bike i el juliol anterior, aquest estiu, hauríem d'haver fet la Montcal Run, que haguessin set la de la Montcal Bike, la 23a edició, que sabia molt de greu deixar de fer-la, i de la Montcal Run la cinquena, i bueno, vam decidir fer una edició una mica especial, més que res per poder seguir fent-ho, encara que no puguem fer una marxa com ho teníem pensat habitualment i que fèiem cada any, i bueno, hem decidit fer una mica de circuits de cada marxa perquè la gent pugui descarregar-se'ls i fer-se'ls. Explica'ns, què ha de fer? La gent funciona a través d'Strava, crec que en el vostre cas. Què ha de fer la gent per participar-hi? Primer de tot, a la web de Pedal Maià, pedalmaià.cat, trobarà tota la informació i també trobarà els tracks per descarregar-se i poder venir a fer les marxes que després, si vols, parlarem. Aquests tracks estaran d'aquest passat 20 de novembre fins al 31 de desembre. I sí, la intenció és fer una mica de rànquing, una mica de classificació, entre cometes, de la gent més ràpida, o bueno, una mica de classificació de les marxes que farem i gravar-ho amb l'aplicació d'Strava, poder-ho gravar amb l'aplicació d'Strava i enregistrar-ho per allà. Llavors la gent s'ha de descarregar l'aplicació? Sí, es pot descarregar l'Strava si realment vol entrar una mica dins el rànquing que fem nosaltres. Per competir. Però, sí. Per competir, però pot venir fer amb el track que posem a disposició gratuïtament a la nostra pàgina web i si vol competir bé amb l'Strava i si no. Tant pel que fa a la prova de bicis de BTT com l'altra, la de córrer, el que recomana és sobretot fer-la en grups molt petits, si pot ser individualment, per evitar aglomeracions, sí, no? Sí, primer des del club de Pedal Maià demanem que tota la gent que vingui el màxim de respecte i mesures de seguretat pel poble, que som un poble molt petit i hem de cuidar molt aquest tema. Després, sí, clar, si... Com que cada un pot fer individualment, si vol, amb el seu track, doncs sí, molt millor fer-ho individualment que no amb grups més grans. I el que demanem, sobretot, és això, reitero, amb molt de respecte a la gent del poble i amb ser molt respectuós amb les mesures de prevenció contra el Covid. Ara parlem de la prova de BTT, són dos recorreguts, el de 34 sí. i el de 24. Explica'ns una mica cada un com ens els definiries i amb què es trobaran la gent que ho vulguin fer. Sí, bueno, com sempre, el de,
el de 34, el que l'hem anomenat Montcal Bike XL, pues res, és 24 quilòmetres amb uns 1.200-1.300 de desnivell, i com sempre ens ha agradat fer una mica mallà, un circuit una mica més tècnic, exigent, molt de corriol, bastant dur, i voltant per les zones on normalment sempre hem fet els nostres corriols que ens agraden i els nostres camins que sempre han funcionat molt bé. Entenc que a la zona de Mallà, de Beuda, d'Osquers... Sí, agafem Mallà-Beuda, Mallà i Beuda fem aquest any amb la XL. I la XS? I la XS són 25 quilòmetres amb 650 de desnivell, molt més pistera, sense ser tan tècnica, més ràpida, perquè la pugui fer més persones que s'inicien, o mainada, o que pugui englobar més, un global més gran de gent. Pel que fa a la Montcal Run, amb què es trobarà la gent? Bueno, Montcal Run més o menys el mateix. La XL, també que han fet la Montcal Run XL, és mitja marató, 22 quilòmetres, que puja fins a dalt a la Mare del Món, quasi tot corriol, bastant tècnic, bastant dur, i res, això, pujant fins a dalt, a fer encima dalt la Mare del Món i tornar fins al poble de Mallà. Un circuit una mica nou, adaptat amb alguns trams molt macos, però més o menys semblant a les edicions anteriors. No sé si heu tingut més feina respecte a altres anys, amb el que és el tema de preparar els corriols, els camins, si s'ha fet aquesta gestió forestal, diguéssim, que es fa de vegades, sí, aquest any amb això del Covid. Això sempre s'ha de fer, perquè els camins, i més aquest any que hi ha hagut molta aigua, els camins s'embruten molt, creix molt la vegetació i sempre, més o menys, hem d'estar mantinguent una mica els camins. Sí que és veritat que aquest any hem tingut més dificultats pel tema del Covid, però sí que ho hem estat intentant que el dia de la... o sigui, aquest passat cap de setmana sortíssim amb els camins una mica nets i arreglats. En tot cas, a vosaltres, la gent que ve cada any ja us coneix de sobre, ja sap en què es trobarà, però una persona que no hagi vingut mai, són proves dures o... Sí, bueno, mira, per exemple, ara ens hem descuidat de parlar de la Montcal Run XL, la XS, perdona, que... Per exemple, aquesta sí que és molt més... pot venir gent gran a fer-la, són 9 quilòmetres només, amb 300 de desnivell, i per exemple aquesta sí que és recomanable fer-ho a qualsevol persona, fins i tot gent gran caminant. Ara, la llarga sí que ho recomanem ja a persones una mica... Que estiguin avesades a tot això, avesades a córrer i una mica entrenades i que sàpiguen una mica on es posen, perquè és una ruta dura, és dura. També posar en valor la feina que feu per un poble tan petit com és Mallà. Al final, si vosaltres tireu endavant coses, també és una manera de donar-li vida al poble en aquests moments, sí. No? Bueno, sí, fem un equip molt maco, som poca gent al club, però ho tirem cada any molt bé i molt benvinguts i molt endavant. Ens agrada molt fer-ho. Ha estat una llàstima no poder-ho fer com realment ens agrada fer-ho, que és fer les dues marxes i que vingui tothom i competir com sempre ho hem fet. Però bueno, tot i així hem pogut tirar això endavant, no volíem perdre les edicions, no volíem posar un any més al calendari i ho hem fet d'aquesta manera. I pel que fa a les afectacions del Covid, vosaltres com a club n'heu tingut pròpiament o...? No, nosaltres com a club directament no hem tingut cap afectació, no hem tingut cap problema, sí que ens ha afectat perquè, clar, no hem pogut fer les nostres rutines, no hem pogut sortir, perquè a part de fer les coses habituals del club, també sortim amb bici o sortim a córrer, com fan qualsevol amics. Això hem estat molts mesos sense poder-ho fer. I també hem estat molt de temps sense saber què faríem, perquè fins fa poc no sabíem que faríem una edició especial, no sabíem si no ho faríem. De fet, el passat 5 de juliol, que hauria d'haver estat la Montcal Run, la vam anul·lar. Ara sí que hem decidit fer aquesta edició especial per això que et dic, de no perdre l'any. Però hem estat tot l'any com una mica perduts sense saber què fer. M'imagino que igual que molta gent. En tot cas, sou gent que us agrada muntar aquestes coses, diguéssim, i la motivació no l'heu perdut, no com a club?
No, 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 la motivació de moment no l'hem perdut. Som gent que ens considerem una mica joves i espero seguir-ho fent molts anys més, la veritat. Ens agrada molt fer-ho, ens agrada i disfrutem. Perfecte, Ignasi. Un últim recordatori d'aquesta pàgina web on poden trobar tots els tracks i tota la informació. Sí, recordo pedalmaia.cat i allà ja veuran que hi ha tota la informació del club, tota la informació dels tracks i de la marxa que estem fent, del lloc de sortida, que es pot fer com es vulgui, a l'hora que es vulgui, i res, pedalmaia.cat. Deixa'm donar també les gràcies a l'Ajuntament i a tots els voluntaris i membres del club que ens ajuden desinteressadament, com cada any, i res, donar-los les gràcies. Queda dit, Ignasi, moltes gràcies per haver vingut a la banqueta i esperem que, mira, que aquesta edició adaptada de la Mont Calbike i la Mont Calrun Run puguin anar molt bé. Molt bé, moltes gràcies. I tornem repassant notícies del cap de setmana, en aquest cas la derrota del masculí del vòlei Olot a la pista del vòlei Manresa per 3 parcials a 0. Els de Jorge Silva no van poder seguir amb la ratxa de victòries i van caure en parcials de 28 a 26, 25 a 11 i 25 a 17. El vòlei Olot es situa a la cinquena posició de la Lliga amb 4 victòries i 2 derrotes i afrontaran aquest proper cap de setmana 2 duels a casa, dissabte contra el Sant Martí i diumenge contra el Sabadell, recuperant així algun dels duels que no van poder disputar a causa dels casos positius de coronavirus. Aquí tenim la classificació, amb aquest partit del vòlei Olot, la Lliga la segueix encapçalant el Roquetes, seguit del Sabadell, i a molta distància ja el Barberà i el Sant Martí i Olot, que s'estan disputant aquesta tercera posició. En les darreres posicions, el Manresa, el Monjos i l'Aula. I aquest cap de setmana també ens hem volgut fixar com està afectant la pandèmia als clubs poliesportius de la comarca. Un exemple d'ells és el club poliesportiu Sant Joanenc, i això és el que ens comentaven. El club poliesportiu Sant Joanenc, de la mateixa manera que els altres clubs esportius de la comarca, va viure de forma incerta la reobertura del club la setmana passada. A més, a escala econòmica, el club s'ha vist afectat en un 15%. El Covid en general realment ens ha afectat molt. Comptem que més o menys sobre un pressupost de cada any que ens movem entre 170 i 200.000 euros, hem reduït, ens ha afectat en un 15%, que és una quantitat molt important comptant els dos confinaments. Les quatre seccions de futbol, bàsquet, natació i excursionisme viuen situacions molt diferents. Pel que fa als equips de futbol i bàsquet, han tornat als entrenaments aquests darrers dies, però estan a l'expectativa de la tornada a les competicions al gener. Per altra banda, la natació no pot dur a terme la seva activitat de forma ordinària a les instal·lacions del Club Natació Olot a causa de l'aforament. I l'excursionisme s'ha vist reduït a les persones que es volen treure la llicència, però no es pot executar cap activitat. Bé, al final podríem traslladar el missatge de la societat als socis, que és que demanar comprensió i paciència a tothom, que esperem que aviat amb els temes de vacunacions tot vagi avançant i puguem recuperar un mínim de normalitat i que els socis puguin gaudir de les instal·lacions d'altra vegada com es feia abans de la pandèmia. Entre tots som un equip, va concloure Miquel Batlle, tresorer del club. En natació, el nedador del Club Natació Castellfollit, Mamadou Dembélé, ha estat guardonat als segons Premis Inclusius de l'Esport Català, que promou la Secretaria General de l'Esport i la Fundació ONAT. Amb aquest premi, el nedador invident castellfollitenc rep una beca per continuar amb el seu projecte esportiu. En total han estat 11 els premiats, d'un total de 30 candidatures presentades. Aquest dimarts tindrà lloc el lliurament dels premis al Palau de Pedralbes de Barcelona i serà a partir de 6:45 de la tarda. I abans de marxar, una informació més relacionada amb el món de l'esport, i és que des d'aquest migdia s'ha obert el termini de petició d'ajudes pel tancament de les instal·lacions esportives a causa del Covid. En total, un paquet de mesures de 25 milions d'euros. Poden demanar l'ajut les entitats registrades al Registre d'Entitats Esportives de la Generalitat de Catalunya, que gestionen instal·lacions esportives, i les empreses gestores d'instal·lacions esportives donades d'alta, ja siguin instal·lacions esportives o escoles de serveis de perfeccionament de l'esport. Són ajudes que poden anar dels 2.000 als 50.000 euros depenent de la capacitat de l'espai. Unes ajudes que es poden demanar fins al dia 4 de desembre. Amb aquesta notícia arribem al final de la banqueta i nosaltres tornem divendres. Que vagi bé.
Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensors Serra, 90 anys pujant junts.